Bon dia i benvinguts a un vlog on passarem per Nara, Kyoto i les Ishigaki. Primera parada del dia i obligatòria, venir a esmorzar els smoothies. Tu compres la fruita així congelada que tenen de diferents sabors, ho poses dins aquesta màquina, ara estan fent el meu, per exemple, i el trituren. Llavors surt com un smoothie que queda boníssim. Un smoothie de fruita natural et surt a uns 2 euros. Superbé i el cobrarem cada dia. Estem a la ciutat dels cérvols, que es compta que n'hi ha més de 1.000 en aquesta ciutat, i crec que sí que és una activitat com molt turística, és a dir, venir a veure els cérvols i donar-les de menjar, perquè inclús hi ha paradetes per aquí que te'l venen, però crec que alhora és algo que s'havia de fer. És a dir, no pots anar a Osaka o Kyoto sense que et sobrin dies i venir aquí a Nara. Però és que mira els kimonos, es veu que són una mica salvatges i només esperen menjar. Mira els kimonos. Aquí si no dones menjar no fa res, Adéu. Som l'Uri i jo. Aquí, tranquil·leta, l'Uri a punt de dormir-se, com sempre. I mira quina coseta més mona. Aquest és el Bambi, literal. Ara ho tindríem suant com una mala cosa, però mireu que maco les vistes. Oh! És que l'Uri ara és director de càmera perquè diu que si no, no gravo. Així que ell ho gravarà tot. Exacte, si no, en el moment en què no estic jo, Sara no grava res. Exacte. I tinc una calor, només vull un cafè o un ice matcha d'aquests. És que el que s'ha de fer, la Sara, que diu, no, jo aguanto el calor aquí, no sé què. I ara està tot el dia que mira com l'haig d'anar amb el ventilador darrere a mullar-li l'esquena. Perquè ell vol, perquè ell vol. No us ho he dit, però estic fent un diari d'aquest viatge i aquí, al Japó, hi ha com moltes estampes. En tant, trobes estamps com a diferents estacions. Bueno, això m'ho van fer ahir un temple que vaig pagar, però trobes diferents, estampes de temples i de més. I ara el temple que estem, per exemple, també n'hi ha. Oh, que preciós! Ho tenim! A l'Uri li ha agradat molt aquest temple, oi? És dels temples més grans de fusta. Preciós. A més, és divertit perquè els temples d'aquí al Japó et fan pagar molt poquet. Cada dia venim a botigues d'aquestes de gatxapons i tenim una tirada per persona per dia, perquè el nostre objectiu, bueno, que espero que a les illes no hi hagi botigues d'aquestes perquè si no ens arruïnarem, però el nostre objectiu és tenir com un clauer ple de gatxapons d'aquests com identificatius del Japó i de dibuixos d'anime que ens han agradat des de petits, per exemple Shin-chan, Hello Kitty, aquestes coses. Un poc molt més, és que no mirem anime, però... És que realment, o sigui, són coses com molt friquis. Ja us ho deia a l'altre blog i us ho repeteixo, que a Barcelona no em compraria, però aquí és com, jo no soc això. Us creieu que l'Uri m'ha de dir això? Ara el trobarem a ell. Això que és algo com superconsumista que no m'ho compraria mai a Barcelona, però és que aquí fa tota la gràcia, saps? Mira, aquestes gotes de Harry Potter. Hi ha de tot. L'Uri i jo cada dia en el 7-Eleven demanant l'smoothie. 300 yens. És l'únic del dia, A veure, quin vols que et toqui? Hombre, a veure, fa gràcies al Keroro. Si no? Que guai. És un home amb capritxos barats. Sí, amb €1,5 el tinc content. Tiri! La sèrie Keroro, que la feien al Super 3. Jo no l'havia vist mai. Aquest de verd era un extraterrestre que dormia a casa d'una família i cada dia volia conquerir el món. Mira com tu. Però mai se'n sortia. Ja tenim el gatxapon de l'Uri del dia. Mireu quina monada, són tot clauers. Jo m'agafaria aquest, l'únic que el salmó és com molt gros, no? No es veu pràcticament. I l'Uri vol aquest. És que són boníssims. Ai, que mono. No, jo vull el matxa. On està? Aquí. Mira, què és això tan mono? No us ho podeu perdre. O sigui, realment vull aquest i aquí al Japó, òbviament, m'ho posaria. És un edamame de clip. L'únic és que després a Barcelona no m'ho posaré ni de conya. És que és boníssim. Un tros de salmó. Què és això tan adorable? És que em quedaria ideal avui, S'ha acabat tot, No, ja està tot. No, falta el soro final. Si no és amb l'educació, sembla que no t'hagi agradat. Ara.
estem per aquí a Kyoto i li dic a l'Uri, ai, Uri, mira a quina hora marxem el diumenge. Estem a divendres. El diumenge a les Ishigaki, que són les illes. I jo mira, diu, marxem demà, 2 d'agost. I jo, com que 2 d'agost? Ens acabem d'enterar que avui és la nostra última nit aquí. Són les 4 de la tarda. No sé, última nit, doncs típica vol sopar un sushi o així. I avui pensava, ai, ens podem quedar a l'hotel, ja passejarem demà. No, demà al migdia marxem. Que fort. I ell tampoc ho sabia. Sort que ho hem mirat. 2 hores o 3 més tard, definitivament tenim els vols demà. Comptàvem el dia de demà, tot el dia, així que... O sigui, que sempre havia sigut el dia de demà, l'únic que per algun motiu es va apuntar en algun lloc malament. Ja comptàvem en que marxàvem diumenge. Jo aquest hotel el vaig reservar bé, el de... Sí, bueno, menys el cotxe tot bé. El de demà d'Ishigaki també, vull dir, que només el cotxe, vull dir. Però clar, jo hi comptava. Però per sort hem estat bastants dies aquí, hem pogut exprimir-lo al màxim. Sí que és veritat que ara hem estat fent maletes, marxem, estem fent és l'última vegada que fem aquest camí. S'ha allargat el cotxe un dia i ja està. Anem a sopar l'últim sushi de Kyoto. Avui jo no tenia massa gana, de fet pensava, ai, podríem demanar-nos un sushi d'aquest, com més takeaway, ens el mengem a casa mirant una sèrie, una pel·li. No. S'ha de sortir i despedir-nos de Kyoto com cal. I ja està, perquè demà marxem a les 3 del migdia, això vol dir que a les 9 del matí pràcticament sortim de l'hotel amb les maletes, llavors no podrem aprofitar res. Així que anem a sopar un sushi i ja tenim l'última cita aquí a Kyoto. A veure què tal ens guia la Sara. Normalment sóc jo el guia oficial, però li he rellevat el càrrec. Noies, sabeu de què no estàvem informades? De que es veu que al Japó hi ha molta cultura de tonejar cotxes i de cotxes així de carrera i tal. Bueno, cotxes japonesos, bàsicament. I l'Uri està tot el rato pel carrer així, boig. Mira com sona. Aquí no limiten com a Barcelona pel sona. Ai, com un nen petit. Porta una cua. No, que horror. És que seran cutres. Com veieu que porta una cua? Japonesos. Aquest és hortero de collons. Mira, va amb leds, amb una pantalla allà davant. I noies, millor comprar-nos un bolso. O maquillatge. O viatjar. Anem a agafar-nos el postre per despedir-nos bé de Kyoto. Bon dia, ja tenim tot preparat per deixar Kyoto. Avui ens passarem tot el dia pràcticament viatjant perquè en una hora sortim de l'hotel. Llavors tenim 2 hores fins a arribar a l'aeroport, que l'aeroport és el d'Osaka i recordem que estem a Kyoto. I llavors 3 hores de vol i llavors d'arribar a la illa, l'aeroport de la illa, fins al nostre destí. Així que tot el dia viatjant, no passa res, estem al Japó. Tinc moltes ganes d'anar a les illes. Ui, no m'he maquillat la base, no m'he posat res de base ni corrector ni res. Veureu els granets, però no passa res perquè aquests granets són d'alegria i de sushi. Si els veieu durant el vídeo, no passa res, ja se n'aniran quan torni a Barcelona. Aquí m'és igual, em poso maquillatge. Ja està! I anem a prendre un latte i un matcha per despertar-nos i aguantar aquest dia. Que ens oblidàvem això. És que mireu què m'ha demanat que li digui l'Uri. Quin nòvio és. A veure qui és la Sara. Només coses bones, I em diràs tu quina soc. Jo ho tinc claríssim, Estem aquí a la sala d'espera esperant per volar. Aquí estem. És l'aeroport. Nosaltres que us volíem parlar de l'eficàcia dels aeroports d'aquí i ens han retrasat el vol, ens han canviat de porta. Però bueno, ara ens esperen 3 horetes de vol i ja hem dinat, hem estat chill. Ja som aquí! Que guai, noies, acabem de sortir de l'aeroport. Bueno, a veure, encara estem aquí, Però és tan xulo, en plan literal, que sembla el Hawaii d'aquell Japó. En plan tot verd, tropical... Superlocal, perquè sé que hi ha alguns espanyols sempre representant, però sí que és molt familiar i molt local. En plan, hi ha molta gent d'aquí, llavors fa com molta il·lusió. I a Solura també el clima tropical, fa una mica més de fresqueta, però saps la fresqueta del vespre, de que ha plogut, perquè aquests dies ens ha de ploure tots els dies clima tropical. Saps allò que surt el sol, s'amaga, pluja, bueno, en fi, que no em molesta. Que guai, tenim moltes ganes d'estar aquí i fer uns dies de relax, que després tornarem a Tòquio i anirem al Monte Fuji per desconnectar una miqueta i tornarem a Tòquio. Llavors és com que fem ciutat gran, desconnectar, ciutat gran, desconnectar, ciutat gran, desconnectar. No, bueno, ja m'enteneu. Acabem d'agafar el cotxe, l'Uri conduint a la dreta, òbviament tot al revés, perquè estem a les illes i el Japó es condueix al revés. Bueno, el primer que fa posar-se contra direcció. La dona del cotxe... Exagerada. Amor! Ha sigut un canvi de sentit i primer m'he ficat al carril dret i després m'he... Però és que ha sigut només sortir del lloc de lloguer de cotxes. Bueno, però clar, la dona ens ha mirat així
I bueno... Mira, és automàtic. Espera, que t'he de guiar. És que l'Ori diu, Sara, pots gravar? Jo no, concentra't. I grava. Jo, bueno, pues gravo. Sembla una mica... És una barreja entre Tenerife, Bali, Lombok... Bueno, tots aquests llocs, com torno a dir, tropicals. Ja estem a l'hotel i quina monada. És tota l'habitació roseta, no sé si ho aprecieu. És que és un hotel encantador. En plan, és el típic hotel així petitó que ho porta una noia moníssima. És tot de microciment. Llavors aquí, bueno, els penjadors. Ens ha deixat totes les cosetes. Aquí tenim els kimonos. I res, marxem corrents, que l'Ori té molta gana. I... És que tancant tot. Sí, tancat, és que són les 8 i ja està tot tancat. Mira, això és l'entrada, que té això d'aigüeta. Bueno, ha plogut, vale? Es veu que és arquitecte, l'owner. Però res, noies, us deixo. Hem d'anar en busca de menjar abans de que l'Ori se'n mengi a mi. Diu que us vol ensenyar com sona. Res, a veure, és senzillet, però no passa res. Suficient, no? L'experiència la posem nosaltres, al final. I l'elegància també. És broma. I a mi em fa cosa que se surti un escarbat per aquí, perquè al ser una illa tropical jo he vist que hi ha escarbats i que a la nit surten. I passo de que em passi un i se'n mengi. Així que anem en búsqueda de menjar. En principi anem a un restaurant que és d'un noi maurici. Què mengen els mauricis? No tenia ni idea. Suposo que arròs. Uau, què és això? Increïble, eh? Que fort, crec que tots els altres dies ens ha de ploure i avui teòricament havia de ploure. Mira quin sol. Ai, si era tot perfecte, vaig en biquini, que sembla que no. Perfecte, hem anat anant a la platja del costat, tot increïble, i just tornant l'Ori diu, ai, estirem-nos aquí a la sorra i ens quedem així planxats al sol. M'ha picat alguna cosa, ha sigut horrorós, mai m'havia picat res, mai m'havia picat ni medusa, ni abella, ni res. I de cop he vist una cosa i he fet així m'he espantat, i llavors he començat a notar com tremolós al peu i he sortit corrents, i clar, m'he estranyat molt perquè notava com electricitat, com si m'haguessin electrocutat al peu, clar, jo fent-me olles, ja serà una serp d'aquestes. Bueno, és que no sabem qui m'ha picat, igual sí, ja estic aquí tan tranquil·la. Està ple de picades. I aquí darrere, clar, jo no tant calambres, però bueno, ja veieu, no? Tota aquesta zona d'aquí, com que m'ha abraçat tot el peu, m'ha fet així, xaca. Ara estic millor, la veritat, però notava moltes tremolors, i jo, ai, m'he començat a posar nerviosa, penso, sort que tenim seguro, hem enviat seguros i tenim seguro i tot, però clar, igualment, saps? El primer és la salut. I res, aquí tinc l'Uri relaxant-se i menjant patates. I jo què? I l'Uri preguntant a ChatGPT, esperem que sigui una medusa. Després crec que anirem a un medical point o alguna cosa a veure, o no? Ai, us direm què tal, és que era tot perfecte. O sigui, mireu el meu fons i tot era tot perfecte, idíl·lic. Fins que ha vingut aquesta medusa. La noia de l'hotel ens ha recomanat aquest restaurant i és superautèntic. Bueno, tot aquí és superautèntic. La cuina i tot és un box com d'aquests prefabricats. No us ensenyo una mica més cap allà perquè hi ha gent. Però a nosaltres, bueno, aquí hi ha el gatet de la propietat. Hi ha diferents taules aquí fora. Ens ha tocat aquesta la selva, que ara estava començant a ploure i per sort tenim una carpa. Però res, aquí tenim a l'Uri, amb els suquets que ja ens han portat, és tot vegà. I sí que és veritat que es nota que és una illa que conserva com l'autenticitat, però es nota que s'està començant a explotar. És a dir, que som dels pocs turistes que hi ha aquí, però que segurament en un futur n'hi haurà bastants. I estem a 3.000 quilòmetres de Japó i com 120 quilòmetres de Taiwan. O sigui, pràcticament és més taiwanesa que japonesa, aquestes illes. Però bueno, és molt xulo i és literalment el que buscàvem, en plan algo autèntic, tranquil. Ui. És que a mi em fa cosa perquè hi ha bitxos per tot arreu, però bitxarracos, eh? L'Ori diu que sóc una noia molt de ciutat i a veure, m'adapto, però si veig un bitxarraco així que em passa volant, aparto. Ens han canviat taïns, però ja tenim el dinar. A veure, l'Uri no es pot aguantar perquè té massa gana. Ja us tinc molta confiança que surto per aquí de qualsevol manera, eh? Però bueno, molt bona pinta. Aquesta salsa. Hello, què tal? Actualitzar-vos de que després de dinar hem vingut aquí a l'hotel a dutxar-nos. L'Uri ha fet una siesta, he estat publicant cosetes i us volia ensenyar les vistes, perquè quan us ho vaig ensenyar tot era fosc. Fa una humitat que no us la podeu ni imaginar amb quedarà el cabell, vamos. Veieu tot que maco, perquè us fa una idea de com és la illa, és tot verd, en plan tropical, és que no ho paro de dir, però és que sembla el Hawaii d'aquí. I mireu, així és el pijamet, aquí és mono, té el seu rotllo, eh? Com a mínim còmode o és un rato? I ara ens arreglem una mica i anem a un far a donar una volta, passejar una miqueta, perquè són les 5 de la tarda, però a les 7 tenim el sopar aquí a l'hotel. Llavors diem, bueno, per sortir una miqueta. Ara m'encanta aquest relax de no fer res. No fer res és el pla. Mireu on hem acabat, a una platja increïble. Els dos solets, està aquí al costat del far i diem, ai, anem a investigar. Cosa dolenta, està plena de plàstics. La gent és molt marrana, però és que és preciós. No sé què és això.
Sembla tret d'una pel·lícula. Bueno, tinc a l'Ori per allà. Aquí. Jo no caminaré tant perquè és que no sabeu, ens acabem de dutxar, vale, doncs ja estic suant, per això porto aquesta cua. Aquesta cua és de suar. De la humitat que fa, o sigui, calor ja no fa perquè passa molt de vent per aquí, però una humitat, o sigui, no us la podeu ni imaginar. Sobre ja suo bastant, o sigui, no de pudor, però de suar. I em molesta. I mira que no vaig ser maquillada, però bueno, resultat, amb aquestes supervistes i portant 24 hores aquí, us diem que si veniu al Japó i us sobren dies, perquè ahir, per exemple, ens va passar tot el dia viatjant. En plan, ens vam llevar a les 7 que vam sortir de l'hotel 9:30 o així, de Kyoto, i vam arribar aquí a l'altre hotel a les 8 del vespre. O sigui, tot el dia viatjant. Llavors, si feu un itinerari llarg, com per exemple el nostre, o així, 100% us diria que us passeu per les illes. Sí que encara no estan molt preparades, com heu vist ara a la platja anterior. Estava a rebentar de plàstics, crec que no està preparat pel turisme encara i no hi ha com els serveis aquests ni a neteja ni la gent és tan responsable ni conscienciada, però que és preciosa, molt autèntica, natural i crec que s'ha d'explorar. Encara no hem anat com a la part del sud de la illa, que sí que és la més turística i la que i crec que hi ha alguns resorts així grossos i tal, però si aneu pel nord com nosaltres, doncs 10 out of 10. I us deixo aquestes vistaques i ara ja anem a l'hotel que ens espera el sopar. Bon dia! Noies, què tal? Avui hem esmorzat tan bé, perquè normalment fan els plats vegetarians o vegans aquí. I bueno, vam veure que uns clients els feien scramble eggs i els vam dir, ai, demà ens podeu fer scramble eggs. Jo estava tot tan bon, pa de focaccia, un iogurt amb sirope com de mel i granola increïble. I ara amb l'Uri està una mica tapat. I volem aprofitar per llavors fer caiac, però es veu que no es pot fer sol, que estava fent un guia, perquè el ver-hi al fons de coral i al fons marí doncs és millor fer un guia per seguretat. Llavors no sabem si trobarem un lloc per fer-ho d'avui per avui i anem a investigar diferents llocs. Així que us portem amb nosaltres i a veure què fem. L'únic que el caiac no us podré portar, però bueno, us ensenyo al màxim. La mascota del lloc. Finalment ens hem quedat sense caiac perquè aquí al Japó s'ha de reservar tot amb antelació i a més avui estem a marea baixa, així que intentarem reservar-ho per demà, a veure si ens dona temps. I no hi mal que por bien no venga, ja que havíem baixat com al sud de la illa, que és la zona més turística, a preguntar pues això. I bueno, doncs ens quedem, i fa mal temps, ens quedem per les botiguetes turístiques. Que al nostre hotel són així com molt cuidadoses, molt amables, tenen ple de ceràmica feta a mà, i la noia ens va recomanar artistes japonesos, bueno, d'aquí de la illa, que feien ceràmica a mà. Venen les seves peces aquí a botigues del centre. Llavors diem, bueno, part de botigues turístiques igual en visitarem d'aquestes, perquè a mi no m'agraden aquest tipus de botigues que venen souvenirs i de més, a mi això no m'agrada gens, però bueno, al final és el que es troba, no?, en aquests centres turístics, que són les úniques zones on pots caminar. I també em fa gràcia que aquí al Japó els centres estan així coberts, que a mi em recorden molt, no sé si heu anat a Istanbul, a Turquia o a altres països àrabs, crec que a Dubai o així també, els centres eren així coberts i em fa gràcia que em recorda allà. Però aquí al Japó, tots. No hi ha mal que por bien no venga, així que ho anirem a visitar tot. A veure si comprem alguna coseta. Tant pel nostre piset, a l'Ori i ens anem a viure junts, no ho havia dit, encara. Exclusiva. A veure si podem trobar cosetes pel nostre piset i també de regals per la família i de més. I venim a dinar aquí, que és una pizzeria que ens han recomanat de l'hotel. Ai, i té pinta de ser preciosa. Quina il·lusió. Veure llocs estèrics. No, heu de mirar el que ens acabem de trobar al menú. És un restaurant italià. Mireu que hi ha crema catalana. Ens la juguem? Jo no. Tiramisú 100%. Ens hem agafat un menú que entraven 3 entrants petitons i llavors la pizza i el postre i ens acaben de portar els entrants. Té superbona pinta i el lloc és tan cuidat. M'encanta. A veure la croqueteta. I aquesta és la truiteta amb zucchini, que és carbassó, i això un roast beef com amb melmeladeta de fruits del bosc, que pinta ideal. M'acaben de portar la pizza i quina bona pinta, no sé dir què és, la veritat, perquè a més són els ingredients d'aquí, llavors ni idea. Hem vingut i ara estem al nostre terreny i clar, hi ha gent que potser no utilitza mai, no? I veiem a una dona que, per exemple, estava amb l'amanida així, a punt de matar algú i ens ha fet gràcia ho menjaven. Però clar, l'altre aquí és el nostre terreny i estem còmodes. No, perquè clar, després es deuen riure a nosaltres quan mengem amb els palillos, perquè òbviament se'ns cau tot i ens ha fet molta gràcia, perquè dèiem, ai, deuen saber menjar en coberts, sí o no? I hem comprovat que igual sí que en saben, però no és el seu fort. És que veia molta gràcia, semblava que anés a matar algú. Bueno, jo sóc team de que prefereix menjar les pizzas amb cobert. L'Uri m'ho dia per això, la veritat. Que l'Uri diu que amb les mans tot té millor sabor. Molt bona, Molt bon lloc, si veniu. No m'ha quedat una altra opció que demanar-me la crema catalana. A veure què tal. D'aparença té bona pinta. A veure.
No és la textura que esperàvem. O sigui, no puc enfonsar la cullera més d'aquí. Un gelat. El sabor s'assembla. La textura no me l'esperava així. Jo com a experta en tiramisús vaig a provar-lo a veure què tal la textura. Home, la textura bé, crec que no té massa... No està massa sucat amb cafè. Sí, he pensat. Està bé. No és un tiramisú la italiana. Com massa gust a cacau i res. Sempre m'embrotos, sempre. Doncs igual es porta així. Jo, a l'acabar, m'aixugo, però mentre menjo gaudeixo. Acabem d'arribar a una botiga de ceràmica que ens ha recomanat la propietària de l'hotel. I bueno, primer s'entra per aquest camí que sembla una casa particular. Suposo que deuen viure aquí i també tenen la botiga de ceràmica. Però és que el lloc és de fades. O sigui, és preciós. Noies, què tal? Ja som a l'hotel, però us volia ensenyar que aquí m'he aficionat al cafè filtrat. És que inclús, mira que mono, això és el packaging per fer-ho com homemade. I tu escalfes una mica d'aigua que tenim aquesta escalfadora i li tires. I és un moment tan relaxant que dic, és que això mai ho faria, estàs a Barcelona, però perquè al final tens un ritme ràpid de vida, de més, mira. I s'ha de fer tranquil·letament perquè es vagi filtrant el cafè, ho has de fer unes 2-3 vegades i tu t'ho prens tranquil·la. M'encanta aquest ritual que he agafat aquí. I ara hem vingut abans, bueno, primer perquè fa mal dia i diem, així fem rentadores, secadores. Avui sí que anem a un bon restaurant al que vam el primer dia que vam arribar aquí al Ledodo, perquè el dia que vam anar es va acabar el postre, el mousse del xef de xocolata. Llavors vam dir, doncs haurem de tornar per provar-lo i ens va dir, doncs torneu dilluns, tal. Llavors ens vam comprometre que vindríem dilluns a les 7 de vespre i avui hem d'anar a les 7 de vespre. No tenim massa gana per la pizza, però bueno, com que hem dinat a les 12:30, suposo que a les 7 ja tindrem gana. Avui per esmorzar ens han preparat una mica de crema de carbassa, iogurt amb granola, que està boníssima, com mel i mango, i per aquí scramble eggs. Que bo! I mira, t'ho preparant aquí a la cuina, boníssima. Estem a Taketomi, que és la illa menys explorada del Japó, que no hi ha ni cotxes, s'han d'anar amb bici o van amb carro que ho porten mules o bous, bueno, no sé. Jo diria maltracte animal, però, com que no ho sabem, tampoc ho justificarem. Però ens hem quedat com amb mal sabor de boca perquè només arribar al primer lloc per llogar bicis, a l'home, o sigui, nosaltres érem invisibles, els hi parlava tots els japonesos i nosaltres deia, hola, no, res. Hem marxat, anem a un altre i ens diuen, no, és que no tinguem a persones que no parlen japonès. I els hem preguntat, bueno, i a on podem llogar bicis? I ens anava a ajudar i un altre treballador, el seu company, li diu, no els diguis on llogar les bicis, bueno, en japonès, però ens diu, no sé, quan ens anava a dir el lloc, bueno, llavors ens hem quedat com amb mal sabor de boca perquè ha sigut jope, saps? No sé, com incòmode. Ara, per fi, hem llogat unes bicis que està just al costat i la volta ha sigut molt guai, molt tranquil·leta, hem arribat a una platgeta boníssima, que és l'única que es permet el bany de la illa i és una passada. Fa molta humitat, però no està tan malament com a Kyoto o al centre de Shiga, així que gaudirem d'aquest ventet que fa i de menjar un arrosset aquí, un pastisset d'arròs d'aquests. Nyami! Ens acabem de banyar a la platja aquí i banyar-se en biquini és molt estrany. Aquí la gent va superprotegida, suposo que és pel sol, però van amb neoprenos llargs, amb sombrero, amb salvavides, o sigui, de tot. Llavors em sento incòmoda. En plan, tampoc miren moltíssim, però simplement no sé, em sento incòmoda. A més, avui vaig amb un color super llamatiu. A veure si us puc ensenyar, tampoc vull aquí gravar alguna en concret, però és que van super tapats. O sigui, com ella d'aquí, doncs així va tothom. I llavors això és una mica incòmode, banyar-se normal. Hem vist dos estrangers que anaven com nosaltres i ens hem posat al costat, rotllo, Estàvem en bici i hem passat per aquesta botigueta que el senyor estava aquí fent ceràmica, pintant-la i tot, i no hem pogut resistir-nos. És tot tan mono. I ens hem agafat 4 d'aquests per quan vinguin convidats també al nostre pis per posar els palillos. Que està fet a mà, fa com molta il·lusió. És que mira aquests, els negres m'encanten. Mira que monos. Perquè no podem, perquè si no crec que tindrem una maleta només de ceràmica. Jo tindria... T'has compost!
No us he anat dient el preu de les coses, sí que us vaig dir que res era més barat, només el menjar sí que era més barat. Però, per exemple, ara al tailandès, que hem fet un menú que et porta un plat principal enorme, amb una sopeta, verduretes, no sé què més, un entrant a part, i ens ha portat postret, i també entrava una beguda, i ens ha costat 22 en total, 11 per persona. O sigui, superbé. I els altres restaurants també, algun ramen que pagues 7,5, que crec que jo us el vaig ensenyar, però de normal, el compte que paguem, 15 euros, 10, 15 euros. Sí que és veritat que el sushi és més car i altres llocs que hem anat sí que hem pagat. Per exemple, ahir la pizza vam pagar més, però està molt bé menjar aquí, en plan, no es gasta tant com a Europa, per sort. I toca moment cotxe, llavors dutxadeta i siesta a l'hotel. Hem parat a un lloc d'aquests que hi ha al mig de la carretera que posen a vendre els seus productes. Jo volia pinyes, que es veu que aquí estan molt bones. Inconvenient, no tenim ganivet. Ho hem aconseguit. Toca pla de bolera. Que guai. Molt bé, que crac! A intentar aconseguir un nino que mai em compraria, però la pressió m'ha pogut. Que si el guanyo, què? Ai! Quina ràbia, torno. És que a sobre no ens hi cabrà ni a la maleta. És que ens és igual, és la pressió aquesta de... I a més a casa farà nosa, però és que no és ni un euro, aquesta és l'excusa. No! Quina ràbia! Mira que l'havia agafat bé, jo pensava que el teníem ja. És que ja juguen això, Tindran tots els meus diners. Què l'agafo, pel cap o per la cua? Quina ràbia, estan jugant amb la meva paciència. Marxem ja. Quina ràbia! A més, mireu, perquè aquí en els jocs, en comptes de tenir premis així exclusius, rotllo mòbils o tablets que hi ha als jocs recreatius d'Espanya, no? No sé. Aquí hi ha menjar. Realment també juguen amb la meva... Mira, galateta, xocolata... Jo m'ho agafaria tot, perquè a sobre segur que és més fàcil d'aconseguir. Qui guanyarà? La Sara o jo? Estem aquí a la bolera i jo pensava, hòstia, sí que la gent és bona, hi ha gent molt bona. No, que són professionals, tu. Que són professionals que van amb equips i tot. Ens hem despistat un moment i hi ha aquí 100 japonesos, potser, jugant a bolos. Sí, però professionals que porten les seves boles, les seves sabates... Tela, no? Que friquis, bro. Sí, però és que la gent era molt bona, unes tècniques, però ha sigut molt guai aquest rato aquí, la veritat. Mira, a mi se'm perd el nòvio ja, es queda aquí. Benvinguts a la nostra cita al cotxe, que no teníem massa gana, diem, bueno, anem a buscar una mica de sushi i ens mengem al cotxe, així de cita guai. Hem agafat una mica d'uramakis de salmó amb pickles, no sé com es diu en català, i rotllitos de tonyina amb maionesa. Potser m'agrada més. Ui. Amor, has de seguir les instruccions. És que aquí tots els productes van amb instruccions, tenen pas 1, pas 2, pas 3 i inclús menjar. Ja m'he preparat el meu sushi. Molt bo. Anem a provar el sushi, que ja m'he posat la soja que venia. És un rotllito d'aquests, Obres això, ho rodes cap aquí, treus l'altre... I fas de sushi man. Sabeu que el sushi només el poden fer els homes? Els xefs, és fort. I les noies tenen una temperatura corporal més alta. És per això, en sèrio? Sí. Espero que sigui per això. I no per res més. Perquè si no, el calenten massa i no està bo. Si veieu una dona fent sushi, potser està calent el sushi. Potser us arriba calent. Doncs res. Acabem la cita i a dormir. Demà més i millor. Bon dia, penúltim dia a les Ishigaki. A mi passa per aquí no m'agrada. Ai, calla! Justo. És que hi ha tot tipus d'animals i bitxos. Els meus ulls ara podessin fer clic i capturessin tot el que veig. Increïble. Estic dins de l'aigua jo. I per aquí s'ha amagat l'Uri. Ens ve de gust un açaí bowl, a veure si tenim sort. Que bo estava i com m'encanta menjar açaís o pols de fruita o iogurts així a l'estiu. La cosa més bona, fresqueta, lleugera. Preparats per prendre un matxa aquí.
Bueno, Tim, última nit a les Ishigaki, quina pena. Avui us he abandonat perquè he perdut el micro. Mini heart attack, però bueno, se m'ha caigut el cotxe, que he baixat un segon, que volia agafar una floreta i se m'ha caigut el micro. Pues res, l'hem trobat hores més tard sota el sol i jo vaig vestir amb aquest vestit de desigual, que a l'Ori li agrada molt, així que me l'he posat, les sabatetes d'Ash i el bolso de Susmis de l'any passat. Anem al billar, que a ell li venia a gust. Ui, és que m'ha quedat un cabell de la humitat. Horrorós. Ja està, nit al billar i suposo que anirem al Ledodo, que és el restaurant que vam anar el primer dia i abans d'ahir, que ens encanta, i ens volem despedir. Cita al nostre lloc de confiança, que ja ens coneixen i fa molta il·lusió. Aquí tinc les millors vistes de tot Ishigaki, l'Oriolet, i hem demanat la tonyina, el mango, un plat cadascú, postres, i vamos con todo. L'Ori l'altre dia em deia, Sara, ja se't veu la cara més inflada de menjar més, i jo, alegria, ja se'n baixarà, no passa res, ja se'n baixarà. Comencem amb el tàrtar de tonyina i aquí tenim a un depredador que està mort de gana. Està tan bo això. A més, aquest picat que veieu és com tomàquet. Està espectacular, de debò. Poques coses. A sobre menges fins al cul i què et costa? 20 euros per persona. I ara, noodles de l'estiu Maurici, el creamy chicken de l'Ori. A veure si està bo. Bon dia, un dia més. Cada dia m'heu vist amb el mateix vestit i el mateix outfit, però us prometo que l'he anat rentant cada dia, Cada dia. Bueno, en concret l'Ori rentava i jo plegava. Però això, només m'havia portat un vestidet de platja. I esmorzar! Quina pena. L'últim esmorzar aquí. Ens han fet aquesta sopeta de carbassa, ginger i ara no me'n recordo què més. Aquí scramble eggs i una amanideta com de patata i pepino, boníssima. I aquí tenim el iogurt amb granola, plàtan i algo més. Suposo que una melmelada. Nyami, nyami. Tu ja te l'has acabat? En quin moment? Adéu, talet. Quina paneta. Han sigut tan monos aquí que si veniu a les Ishigaki heu de venir 100% a aquest hotel. Són tan monos. Un dia més al nostre súper de confiança, literal, que aquests dies són el dia de la marmota perquè cada dia fem el mateix. Em fa molta il·lusió, és lo gai d'aquesta illa. Res, anem al súper, que ens atén una senyora d'uns 85-90 anys. Al·lucino, o sigui, tant de bo amb el lli així i m'encanten aquests llocs, de bo. Arigato gozaimasu. I ara ve l'Oriolet amb les ampolles per dutxar-nos aquí a la platja i treure'ns una miqueta de la sal, que és la cosa més mona que existeix. L'Ori. Dutxa portàtil. Ja tenim veïns. Ai, ai! Com sempre, jo acabo abans i la Sara encara està penjant. Estic esperant a veure si es queda sense gana i em dona una mica més. No té pinta perquè amb una shea bowl mai falta la gana. Hem vingut a l'hotel a passar-nos una aigüeta, literal, sense sabó ni res, a treure'ns la sal. I mira, ens despedim. Mira, us faig un house tour, vale? Aquesta és l'entrada. Llavors aquí tens una mica recepció i tot. Aquí esmorzàvem cada dia. Aquí darrere tenim cosetes que ens havien deixat a l'habitació, que també les venen, boníssim. I res, ja marxem. El rei de la casa... No, el botó és... El botó ens portant les maletes, clar, aprofitant aquests músculs. I res, ja marxem cap a l'aeroport. Ens fa molta il·lusió també anar cap a Tòquio. Així que totes les despedides d'aquí al Japó són una nova benvinguda. Més l'última, que farà molta pena. Hello! Ja estem a l'aeroport i us vaig a fer unboxing. Bueno, primer vaig a provar el matxa que m'acabo de demanar. Starbucks, a veure si està bo. A mi m'he demanat un matxa a l'Starbucks, però aquí crec que pinta molt millor que a Barcelona, Perquè tenia com cremositat, crec que no li posen sucre, que sí que a Barcelona sí. Està boníssim, igual una mica de sucre sí que té. Però bueno, l'important és l'important. Ens hem comprat sushi per menjar amb l'Ori a l'avió, perquè l'avió surt a les 7 i arribem a Tòquio a les 10 i pico. Total, que no podrem sopar enlloc. A veure si adivineu què ens ha costat aquest sushi. El súper, El súper i el Family Mart, que està superbé. És el sushi que vam menjar abans d'ahir al cotxe i estava increïble. 2 d'aquests de salmó amb pickles que vam menjar l'altre dia al cotxe. Jo m'he agafat aquesta safatera amb tot de sushi que hi ha de salmó, de tonyina, de truita, d'anguila i l'Ori arròs amb collons arrebossat. Vale, què creieu que m'ha costat? Bueno, va, us ho dic jo, 14 i mig. Bueno, està superbé, 7 euros per persona i tens tot això. A sobre, sushi de peix de qualitat. A veure, no deixa d'estar súper, enteneu-me, però ja m'enteneu. Així mengem com reis a l'avió. No sé, m'ha fet gràcia perquè dic, uah, que bé de preu que està, amb lo bo que està, sent de súper.